Hola, com va? Sóc el Lluís dels Pets i volia dir-vos que en qüestió de valors costa trobar polítics que encara entenguin el significat d'aquesta paraula. Jo fa molts anys que sóc d'aquest poble, des que vaig néixer, bàsicament, i de tota la gent que he conegut que ha passat per l'alcaldia, crec que em costaria trobar una persona que tingui més clar quins són els valors importants de ser alcalde, i aquest és Sabater. Jo crec que Sabater és collonut. I a més crec que Sabater és honest i que és el millor alcalde que podem trobar. Vinga, que vagi molt bé. Salut!